L'Ajuntament de Barcelona ha engegat una campanya per promoure el civisme entre els ciutadans, però a Poblenou hi ha un grup de veïns que ja fa mesos que treballa en aquest sentit. Han creat la Plataforma d'Usuaris de la Via Pública, una entitat que té per objectiu vetllar pel manteniment i la seguretat del barri i de la ciutat. La plataforma aquesta és la Plataforma d'Usuaris de la Via Pública, que és un grup de ciutadans i ciutadanes de Barcelona que vetllem per la seguretat i el bon manteniment de la ciutat. Aquesta seria, diguem, el ròtol, diguem, del per què s'ha format la plataforma, no? Fer una mica pues, d'inspectors del barri en el sentit de lo que fa referència al manteniment. Nosaltres hem anat observant que a través dels anys, pues, en, concretament el Poble Nou, s'ha deixat de la mà de Déu, concretament en el manteniment i en lo que és l'obra nova, que ha resultat pues, en molts casos pues, bastantes xapusses en el sentit de, pues, que s'han tingut que refer molts carrers en els quals s'ha fet una actuació. Els membres de la plataforma passegen pels carrers del Poble Nou per veure quins són els problemes de manteniment. Voreres amb males condicions, arbrat descuidat o deixalles i brutícia són algunes de les queixes que ja han fet arribar a l'Ajuntament. Concretament et podria parlar de la Rambla del Poble Nou, que portem lluitant 2 o 3 anys, m'entens, per les ditxoses lloses. Et podria parlar, per exemple, de les faroles, dels arbres, que ara s'ha fet una actuació, diguem, general, en la qual feia pues, 7 o 8 o 10 anys pues, que no es feia. Per resoldre aquestes deficiències i incivisme, la plataforma té el seu propi pla. Volem engegar una campanya, diguem, en el que respecta a la seguretat. I nosaltres creiem que la millor manera de controlar el manteniment i, a més, de prevenir la seguretat seria posant la Guàrdia Urbana al carrer o Guàrdia de Barri, que podria fer les funcions d'una manera controlada, d'una manera racional. El lema de la Plataforma d'Usuaris de la Via Pública és que no només s'ha d'exigir civisme als ciutadans, sinó també a les administracions.